Ho hem vist en portada. Durant les darreres dues setmanes, la Policia Nacional i la Policia Local de Palma han realitzat dues batudes per controlar les bandes llatines a les zones properes a la barriada de Son Oliva. Al mes de juny, un informe del Cos Nacional de Policia alertava de l'augment d'aquests grups delictius arreu de l'Estat i les Balears, com veiem, no en són una excepció. La darrera intervenció policial va ser divendres. Passada les 7:30 de l'hora baixa, el grup d'atenció preventiva de la policia local de Palma va irrompre el parc de Son Oliva. Va interceptar els integrants de les bandes llatines alhora que diversos cotxes patrulla tancaven tots els accessos al parc i varen participar al voltant d'uns 50 agents entre la policia nacional i local que varen identificar un centenar de joves. Recordant que la setmana passada i a la mateixa zona, nombrosos agents varen haver de dissoldre una brega multitudinària entre grups de llatins enfrontats.